300.000 persones es desplacen per Barcelona amb moto, un mitjà de transport que a la ciutat provoca cada any 30 morts i 7.600 ferits a causa d'accidents. Es produeixen principalment a l'Eixample, que concentra 6 punts negres, com l'encreuament entre la Diagonal i el Passeig de Gràcia. A banda, els caps de setmana, l'alcohol i la mala il·luminació són factors que fan augmentar la gravetat dels sinistres. Cada dia tenim 21 lesionats, això és una dada esfereïdora i que ens hem de fixar com a objectiu reduir com sigui. Que els usuaris de 125 amb llicència de turisme i 3 anys d'experiència tenen un risc d'accident greu o mortal que és el doble dels que han fet un examen i tenen un permís A o A1. Segons les dades que ha fet públiques el RAC, en col·laboració amb la Guàrdia Urbana, la major part dels sinistres es produeixen en dues situacions. La primera, quan el motorista inicia la marxa amb el semàfor encara en vermell i topa amb un altre vehicle que ha accelerat per evitar aturar-se. La segona, quan el motorista intenta avançar lateralment un turisme que gira en aquell moment.